Bon dia, soc Josep Pou, arqueòleg municipal de Calafell. Estrenem avui un seguit de píndoles sobre la història de Calafell. Mentre duri el confinament a causa de la pandèmia del Covid-19, des de Calafell Històric us anirem oferint aquestes petites explicacions de fets, anècdotes, troballes, etc., de successos ocorreguts al llarg de la història i que han tingut com a protagonistes la gent de Calafell. Altres píndoles explicaran com Calafell s'ha vist involucrat en fets històrics més generals, però que van afectar els calafellencs i calafellenques en major o menor mesura. Aquest és el cas de la píndola d'avui. Actualment ens trobem tots i totes afectats per una pandèmia, la del Covid-19, que ha alterat la nostra quotidianitat. Però no és la primera vegada que succeeix això. L'any 1348, fa 672 anys, ja hi va haver una epidèmia que va afectar a gran part del món conegut, la pesta negra. Aquesta epidèmia va devastar Europa i Àsia a mitjans del segle XIV i es calcula que va provocar la mort d'aproximadament un terç de la població europea, és a dir, uns 20 milions de persones. L'origen d'aquesta pesta podria ser a les estepes centrals d'Àsia o al nord de la Índia, no se sap amb seguretat. Des d'aquí s'hauria estès a través de la ruta de la seda fins a la península de Crimea, on els genovesos hi tenien una important colònia a la ciutat de Kaffa. Aquesta ciutat va ser assetjada pels mongols. Un dels sistemes d'atac que utilitzaven era llançar cadàvers infectats de la pesta amb catapultes a l'interior de la ciutat. D'aquesta manera van contribuir a la infecció de la població. Però una flota de vaixells genovesos va aconseguir fugir de la ciutat i tornar a la península itàlica. La majoria dels tripulants, per això, van arribar morts o infectats. A partir d'aquí, l'expansió de l'epidèmia va ser molt ràpida, ja que la seva transmissió es produïa a través de les puces que duien les rates. Però tot això la gent del segle XIV no ho sabien, i van culpar de la transmissió els gats. Aleshores van començar a matar gats, amb la qual cosa les rates encara van proliferar més i la pesta es va estendre més. Però com va afectar aquesta pandèmia a Calafell? Per la documentació conservada, sabem que el castell i el terme de Calafell pertanyien a la família dels Castellbisbal. Com a conseqüència de la pesta, en aquests anys Calafell va passar de 44 focs, és a dir, unes 200 persones, a només 14, unes 60 o 70. Els Castellbisbal es van arruïnar i el castell i terme de Calafell van passar a mans de la corona. Us preguntareu si queden restes d'aquesta època. Doncs sí, durant les excavacions arqueològiques que es van fer a l'interior de l'església del castell l'any 1982, es va trobar una fossa comuna amb restes de diversos cadàvers enterrats amb calç pertanyents a aquest moment. La calç servia per desinfectar i enterrant els morts així s'evitava d'alguna manera la propagació de l'epidèmia. Però la pesta no va desaparèixer del tot. Encara hi va haver diferents rebrots al llarg d'aquell segle i també el següent. L'impacte que va causar va ser tan fort que va quedar incorporat al folklore religiós de manera permanent. Un exemple que encara avui perdura és la dansa de la mort que es du a terme a la localitat de Verges. Però Calafell, el 1381, Guerau de Palou va comprar el castell i les seves jurisdiccions pel preu de 500 florins d'or d'Aragó, un preu que era realment baix per l'època. Calafell llavors tenia només 12 focs, unes 50 o 60 persones. Per tant, havia mort més del 70% de la població. Al llarg de la història hi ha hagut altres epidèmies que han convulsionat el món i algunes d'elles també han tingut repercussió a Calafell. Una constant ha estat que després d'aquests episodis s'han produït crisis econòmiques, socials i polítiques. Afortunadament, avui sabem el que va passar i ens podem avançar als esdeveniments i així evitar repetir els errors del passat.